Nosaltres decidim ficar-nos en el tema ecològic perquè ens trobem que feia anys pues, que anàvem en lo tradicional i ens trobem que n'hi ha gent que ens demana cosa ecològica. A més, nosaltres personalment estem molt també amb el que és el menjar. Llavors truquem als nostres proveïdors, ens posem en contacte amb ells i ens diuen que sí, que hi ha unes pintures que, són, que entra dintre de l'ecologia. Bueno, la diferència no és ninguna. L'única diferència que hi ha són el tipus de pintures que fiquem. O la pintura és més ecològica, o la pintura pues, té formaldehidos, plom, coses que les ecològiques no ho tenen. La diferència final és que una vegada estampat i secat, no deixa residus ningú. Home, la gent s'està interessant bastant amb els productes ecològics. El que passa és que els frena una miqueta el que és el preu, perquè les pintures són algo més cares. Però bueno, les grans marques ja estan fent coses perquè les seves estampacions o els seus dibuixos, o sigui, les pintures siguin el més ecològiques possible. El sector, el que és el, bueno, el que és la crisi és per tothom, o sigui, aquí també ha vingut i bastant accentuada, perquè a més, vull dir, abans es fabricava molt aquí i ara cada vegada es fabrica menys, tot per tema de costos. Molta gent em diu, bueno, i què, veneu molt a ser estampatge ecològic o a aquest producte? No. La tradicional, per sort o per desgràcia, no? amb el temps que estem ara, pues no es ven molt, no? Tot en general. Però encara la tradicional és molt important. El que sí que tinc són moltes comandes de, escolta, mira, si sigués amb ecològic, què és el que tindria que portar-te, què tindria que fer, on tindria que comprar el gènere. Sí, però no s'ha crescut, com diu, bueno, doncs a ser ecològic ens ha crescut molt.